Benvinguts al racó poètic de la gata lletra ferida. El poema d'avui és una oda a l'ou passat per aigua. Sempre he admirat la versalitat de l'ou. Mai he dubtat de les seues virtuts. Sols he mirat cap a un altre costat quan he pensat a menjar-me el cru. Fregit, bullit, passat per aigua, ventall d'opcions per a gaudir. Jo em torne boja quan he de triar, però el passat per aigua és el meu desig. Sembla tan fàcil de cuinar que perds del temps la noció. Si apagues més tard el foc, tindràs un mos amb maledicció, d'un pa groguenc d'humit rovell a un paixut de frustrat plaer. Si el cuines a la benedictina o a l'escalfat li dius potser i creus que tens la llengua més digna, cridant a un humil ou en francès, tanca els ulls i imagina a un ou arrebossat amb farina, fent pessigolla la papil·la i criant en francès oh mon Dieu. Fins ací la meua oda d'estima i admiració al digne ou que alimenta la meua culinària passió. Bon profit!